Pau, has estat a totes les categories de la penya, des del mini fins al sènior. Què va suposar per tu debutar el primer equip a les ordres de l'editor? Bueno, jo porto tota la vida aquí, no sé què és jugar a un altre lloc i bueno, quan comences dius, bueno, he jugat a bàsquet perquè, per fer alguna cosa, no? Per... llavors et va agradant, no? I vas treballant però sense cap objectiu normalment. No? I un cop arribes ja, doncs el júnior i la gent parla, doncs potser encara potser tindré alguna oportunitat, no? Llavors comences a treballar molt. Llavors vaig estar de júnior i vaig dos anys del Prat, doncs, amb l'objectiu clar d'intentar arribar al primer equip. Ets conscient que ets un mirall per molts nens que han començat ara també... Tu vas començar la penya amb 5 anys, no? Sí, amb 5. Doncs hi ha molts nens que ara estan començant i tu ets un mirall perquè has arribat al primer equip. Ets conscient d'això? Bueno, suposo que algun nen pues, em veurà, no? Que com jo començo als 5 anys i pues, pensa que pot arribar al primer equip, no? Però jo crec que cada jugador ha de fer el seu, la seva vida esportiva, no? Molts jugadors jugaran a la penya molts anys i no arribaran al primer equip i per això no hi ha cap, té mèrits igual, no? Jo crec que ser jugador de bàsquet per arribar a la CB hi ha molts factors, no? La sort, el físic, moltes coses, no? Jo crec que l'important és jugar a bàsquet i a la penya pues, és una cosa que et deixen fer bé, no? Quin és el teu primer record relacionat amb la penya? Tens alguna imatge, potser d'algun entreno, de quan eres petit, o potser d'algun jugador del primer equip? Home, els primers entrenos, te'n recordes, però era una mica com estar confús, no? Perquè eren moltes coses, no? Eres molt petit i passaven moltes coses, no? Però jo me'n recordo molt de quan la penya era molt gran, no? I al camp estaven 12.000 persones cada partit i era una passada veure jugar via campa tots, Rafa Jofresa. Bueno, com és la vida, no? O sigui, abans eren els teus ídols, ara Villacampa és el teu jefe. Sí, sí, el meu jefe. Dóna moltes voltes la vida. Sí, sí, moltes voltes. Hi havia algun jugador quan tu eres, quan eres petit que et miressis especialment? Bueno, quan jo estava aquí, jo em fixava molt en Raúl López, no? Perquè era un jugador de la casa, jugava de base com feia jo, no? I bueno, tothom parlava d'ell i quan va arribar el primer equip va ser com una cosa excepcional, no? I jo crec que va ser el jugador que em va marcar més quan estava a la cantera de la penya. Hi ha pressió de jugar a la CB? Sí, és un... O sigui, comences a jugar a la CB i tot canvia, no? És diferent, no? Hi ha molta gent que veu els partits, hi ha molt premsa, moltes coses mediàtiques, no? I a vegades hi ha jugadors que els hi pesa, no? Però jo crec que com menys et pesi això, més juguis per divertir-te, doncs millor sortiran les coses, no? I així intento fer. Què esperes d'aquesta segona volta que tot just comença de la penya a la Lliga CB? Bueno, pues espero pues, que recuperem com vam començar la primera volta, no? Perquè els últims partits no han estat com nosaltres volíem, no? I jo crec que hem de tornar a agafar la xispa que teníem al principi de temporada, no? I tornar a guanyar partits i que a Badalona doncs sigui quasi impossible que ens guanyin, no? I crec que això és molt important per tornar a agafar la confiança al 100% que teníem abans. No? I a la Copa què farem? Ens ha tocat el Pamesa, què té el Rubén Douglas? Ja el sabrem parar o què? Bueno, espero que tinguem la lliçó presa, no? Perquè aquí el Pamesa va fer un gran partit, nosaltres no vam fer el millor partit de la temporada i ens van passar una mica per sobre, no? I jo crec que bueno, això és una espina que tenim i jo crec que és bo que ens toqui el Pamesa perquè així tindrem una motivació extra de cara a la Copa. És la teva primera Copa també, com l'afrontes? Sí, bueno, vaig estar a Madrid fa 2 anys, però bueno, estava ja, tampoc esperava jugar gaire. I bueno, sí, espero que és una competició doncs, que pot passar de tot, no? Pot, des del jugador número 10 d'un equip pot guanyar partits fins a l'equip primer de la Lliga, doncs, que haurà la primera ronda, jo crec que és molt divertit per la gent i també pels jugadors. No? Hem llegit la importància de determinats jugadors per la gent jove de la plantilla. Una d'aquestes persones que us dona consells, etcètera, etcètera, és el Ferran Lavinya. Bueno, hem llegit que t'agrada, no? Doncs parlar amb el Ferran Lavinyec. Què tal la relació amb els més veterans, com per exemple el Ferran? Bueno, els veterans veuen que hi ha jugadors que són molt joves, com el Ricky, el Pere Tomàs, jo... I jo crec que fan una feina doncs, molt bona, no? Perquè, vulguis o no, tenen una experiència molt gran, molt més que nosaltres, i nosaltres doncs, els hem d'escoltar tot sempre que parlen, no? Diguin el que diguin, sigui fora de la pista, dins la pista, o en qualsevol moment, no?
Jo crec que hi ha jugadors que fan molt bé aquesta feina, Lewis Barton, per exemple, també, tot i ser estranger, doncs, ens ajuda molt als joves, no? Però jo crec que és una cosa que un equip doncs, és molt important, no? Els veterans. El Damon Mallett, ara que comentes, ara fa uns partits que juga amb els pantalons més cap amunt. Això ho heu lograt entre tota la plantilla o és casualitat? Doncs no ho sé, suposo que... T'havies adonat o no? No, perquè hi ha un moment que ja ni t'hi fixes, perquè hi ha un moment que no se li veu ni la cama, no? I dius, pot ser que juguis així, però comença a tirar triples i el fica igual. O sigui, no cal que te'ls fugis, no?, mentre fiquis els triples. Però bueno. També hem vist per internet, és el perill d'internet, que poses Pau Ribas i comencen a sortir coses. Que una de les sèries que més t'agraden és House. Això és veritat? T'agrada House? Sí, sí, m'encanta House. Vale. La segueixes, més o menys. Aquest dimarts el vas veure, teníeu partit, te'l vas gravar o alguna cosa? No, és que jo me'ls baixo en anglès i subtitulats i els he vist tots els que fiquen ara aquí. Bueno, així practico una mica l'anglès perquè és bastant necessari en equips d'ACB d'aquests. No? Es nota aquest jove i fa servir l'emul i aquestes coses. Potser en la vinya no sé si ho faria servir. A veure, doncs et podem fer algunes preguntes sobre House, et consideres fan? Va, provem-ho, a veure. Com es diu? No serà molt complicat, eh? La jefa del House. La jefa del House és la Cadi. A veure, i com es diu després la... una de les treballadores del House, que ara l'última temporada ja no hi és, la noia, la que és... la més guapeta que treballa amb el House. La Cameron. Molt bé. I l'amic del House, va, l'amic del House. Aquest és més complicat. L'altre metge, dius, sí. el Wilson. Bueno, ja no et preguntem res més, veiem que ets un expert. T'agradaria tenir un entrenador com el House? Uf, jo crec que no, no? De vegades podria ser divertit amb alguns comentaris, sobretot si no te'ls fa tu, si li fa el company al costat, però no, normalment seria una mica... t'hauries de mentalitzar molt, no? Després també els companys t'assenyalen com un referent a la Supermanager. Això és veritat també? Bueno, vaig començar bé a la temporada, però hi ha un moment que vaig dir que no podia seguir perquè hi havia moments que la Supermanager absorbia massa moments, no? I jo vaig pensar, no pot ser que estiguis tot el rato enganxat a l'ordinador fent canvis, no sé què, mirant tots els partits i miraves els partits i en lloc de mirar qui jugava bé als equips miraves el que tenies tu, no? Però és com un moment que vaig dir prou. Això ens passa a nosaltres que només veus números, ja no veus jugadors, veus números positius, negatius, etc etc. Algun cop et vas agafar tu, t'agafaves a tu o què? Sí, sí, al principi de temporada tenia molta confiança en mi mateix, no? Però veig que estava barat i així, però em vaig tenir que vendre, vamos, un parell de jornades i vaig dir, bueno, venta perquè hi ha gent aquí que si no, no farà res. Escolta, i després també sabem que estudies disseny gràfic, no? Em sembla? O... disseny, o sigui, jo són 4 anys de carrera i els 2 primers són generals, jo encara estic a segon. Llavors pots fer disseny gràfic, interiorisme i disseny industrial. Clar, el bàsquet absorbeix molt, llavors els meus estudis jo no me'ls prenc com una obligació, però ho faig perquè m'agrada, no? Podria, hi ha gent que no estudia, no? Però a mi m'agrada estudiar i trobar disseny. Ets usuari d'internet? Sí. Quina és la teva pàgina d'inici? La meva pàgina d'inici és Google. Últim llibre que has llegit? La sombra del viento. S'ha llegit molta gent i me'l van recomanar i vaig dir, pues jo també me l'hauria llegit. Està agradant? Sí, sí. Bueno, acabo de començar, però està bé. Quin és el teu plat preferit? La meva àvia cuina molt bé. Amb la fideuà, l'arròs que fa, és una passada. Un plat que no suportes? Un plat que no suporto, també n'hi ha bastants que no suporto. L'ensaladilla russa no m'agrada gens. Això ho parleu amb el Dimitri un dia. Però jo l'última que he vist que estava bé la Kira Knightley aquesta, Expiación aquesta. Bé, hi ha moments millors i pitjors, però es pot anar a veure bé. Després, consideres una persona presumida? Normal, no? Tampoc em poso gomina abans de sortir al camp, que hi ha gent que ho fa, però tampoc m'acabo de llevar i no em miro era si no vaig amb un gall aquí. Normalment si algú m'ho demana molt així, amb moltes ganes, doncs sí, però normalment no. I si els de la penya o l'Estart ho demanem amb ganes, un dia si fas un bàsquet, no sé, jo què sé, toques el cap o toques alguna cosa i nosaltres sabem que... Doncs pues fins aquí l'entrevista, Pau, moltes gràcies i molta sort.